Hola a tots, això és Crusader Kings 3 i aquesta és la sèrie dedicada a l'Imperi Bizantí. Capítol 151, seguim parats el 13 de maig del 939, ja portem molts capítols parats examinant la història de l'Imperi i veient una mica tots els intríngulis de la situació en aquests moments. Portem molts capítols repassant, en els capítols anteriors vam estar repassant les famílies nobles de l'Imperi i en el capítol anterior vam començar a repassar la història i la situació de la família noble més important de l'Imperi, que és la nostra, la família Kalokiris. És important fer-ho per saber d'on venim i on podem anar. La nostra família, com vaig estar explicant en el capítol anterior, és enorme. Tenim 28 membres. Si obrim l'arbre dinàstic, que és el que vaig fer en el capítol anterior, veiem que és immensa la nostra família. Sobretot s'ha enriquit molt amb la descendència que ha tingut la segona generació, de la qual forma part, i forma part altres personatges importants, ara els veurem. En el capítol anterior vaig repassar com el meu pare i els meus dos oncles van passar per el tema d'Armeniakon fins al juny del 911, que va ser quan jo vaig ocupar el poder d'Armeniakon. En aquell moment, aquesta germana... anem a repassar la segona generació. La segona generació, la branca del meu pare, que havia estat Artemios, l'Strategos Artemios, havia tingut 4 fills. 3 filles grans i jo, que era el fill petit. La meva germana gran, Dionísia, havia estat una dona important. Va ocupar des de 898, era estrategitissa de Sebastella, i ho va ser fins a la seva mort el 935. Ella va governar durant 37 anys el tema de Sebastella i ho va fer en moments més difícils, en moments menys difícils, però ho va fer. Aleshores, què va deixar la meva germana Dionísia de descendència? Doncs va deixar 6 fills. Va ser una dona bastant fèrtil, bastant prolífica. Em sembla que va tenir, no sé si va tenir 1 o 2 marits, em sembla que en va tenir 2 o 3, ara no sabria dir. El seu primer marit era l'Strategos Eirenaios, que va ser Strategos d'Opsikion, de la casa Maurikios, una casa que ja està extingida, i amb en Maurikios van tenir els primers fills. Ara, com estic aquí despistant, els primers fills, que van ser la Teoctiste. És que, clar, vull anar cap aquí, però quan vaig cap aquí se'm tanca tot això. A veure, provarem des d'aquí. Des d'aquí sí que puc. Tornem als marits. El primer marit, sisplau, l'Strategos Eirenaios, va tenir la primera filla, Teoctiste, que va morir als 14 anys, víctima d'un setge. La van matar en un setge als 14 anys. Després, el meu cosí Artemios, l'Artemios va morir el 934, bastant més anys més tard, i ell va ser, aquí tampoc no tinc de res, ell va estar casat amb l'Anna Kalokiris, la meva cosina, i van tenir 3 fills, dels quals 2 van morir. Joannes va morir en 1 any només, en Neophytos va morir amb 0 anys, i després van tenir en Constantinos, que ara té 4 anys, que no sé si va ser pòstum, em sembla que va ser pòstum, perquè en Constantinos va néixer el 8 de juliol del 34 i ell va morir el 14 de febrer del 934. Per tant, ja havia perdut els 2 fills quan va morir, però havia deixat a la meva cosina Anna embarassada i després va néixer pòstumament en Constantinos, que és el meu, en aquest cas és familiar meu, diguem-ho així. En Constantinos, que té 4 anys. Encara viu aquest home. Aquest nen encara viu i és el fill d'aquests 2. Després, clar, la Dionísia, perquè tornem a la Dionísia, aquest va ser el segon fill. El tercer fill que va tenir amb l'Strategos Eirenaios, el tercer fill va ser en Theodoulos, que tampoc no va passar dels 6 anys.
I aquell que li va passar és que també va morir amb el setge el 14 d'agost del 916, va morir al mateix temps que la seva germana Teoctiste. Els dos van morir. I aquest? Qui és aquest? Què fa aquest aquí? Doncs aquest és fill també de l'Estrategos Eirinaios, no sé per què no surt. Ah, sí que surt. Vale, què passa? Aquest no surt a la llista dels fills de l'Estrategos Eirinaios perquè aquest era bastard. Era fill de l'Estrategos Joannes de Kiberiotai. Aquest era de sang pastilles. Per tant, era il·legítim. El que passa és que com que es va casar matrilinealment amb la meva cosina Anna, que sí que era legítima, els fills van ser legítims. El tercer fill, doncs, era Evangelos, que va morir també en el mateix setge en què van morir els altres també, el 14 d'agost. Els tres van morir el 14 d'agost del 916 amb un setge, que va ser un setge terrible, en la qual la meva germana va perdre 3 fills així de cop. Li va quedar només a l'Artemios, que era justament el bastard. D'aquesta manera, doncs, s'acabava el tema. El Eirenaios, l'Estrategos Eirenaios, no sé quan va morir més tard, el 935, més tard que els seus fills, però ja no li va donar més fills. No sé per què no li va donar més fills a la meva germana. En fi, que després la meva germana, més tard, quan va morir a l'Eirenaios, es va casar amb aquest tal Abd al-Aziz Yayid, que aquest era, no sé exactament d'on era de Calcídica i era un andalusí, era de família andalusí. El seu pare era un andalusí i els seus avis eren muladís andalusins, per part d'avis. Per tant, era un mig andalusí, tot i que després ja es devia haver convertit a l'ortodòxia i a la cultura grega, però venia d'ascendència andalusí. I amb ell, la meva germana va tenir a la Aigídia, que era la 5a filla, que és aquesta d'aquí. Aquesta és viva, té 25 anys, i és la que està casada amb el meu hereu. Per tant, aquí tenim a l'Aigídia, un dels personatges importants. I finalment va tenir una última filla, la meva germana, perquè se li va morir el segon marit. Es va morir. Ah, no, que encara és viu. Què va passar, doncs? Es va casar amb la Dionísia el 911, sí, d'acord. Aquí va néixer l'Aigídia. Però què va passar després? Es va casar amb l'Estefania Cerbles. Per què? Per què es va tornar a casar aquí? El 938. Perquè havia mort la meva germana, segur. Sí. O sigui, la meva germana, 938, la meva germana va morir abans que ell. Aleshores, aquest va estar casat amb la meva germana. A veure, com és que tinc memòries d'aquest? Era un Polites. Vale, es va casar amb la Dionísia el 922. Per què? Per què es va casar amb la Dionísia el 922? Que no estava casada amb l'Eirenaios? No, perquè el d'Eirenaios havia mort el 909, després del naixement d'en Teodoulos. Aquí tornem a tenir un fill pòstum. En Teodoulos va ser un fill pòstum de l'Eirenaios. Va néixer després de la mort de l'Eirenaios. I un cop havia mort l'Eirenaios, la meva germana va ser quan es va casar amb el Abd al-Aziz, fins a la seva mort. Aleshores, aquest va ser el tercer marit. Vale. Aquest es va casar el 922. En Sicinios va ser el segon marit. Es va casar amb la meva germana i van tenir una filla, Rodante, que també va morir
amb el setge potser? Amb un altre setge va morir també. La meva filla, la meva neboda, Rodante. És complicada aquesta família. Total que al final, entre uns i altres, només li va quedar viva la Egídia, que era la filla de l'andalusí. Per tant, què ha quedat de la branca de la meva germana Dionísia? Doncs ha quedat la meva neboda Egídia, que no és poc, perquè està casada amb el meu fill, i m'ha donat aquests dos nets. I ha quedat viu també el fill pòstum del meu nebot Artemios, el fill pòstum que és en Constantius Kalokiris. Per tant, tenim aquests tres personatges que són el futur d'aquesta branca, sense comptar també l'estrategitissa Egídia. Anem a la Constantine, la segona filla, la meva germana, una altra germana meva que va ser Basilissa. I no sé si aquí ho veurem. No té els records, però sabem que va morir en un setge al 901 amb només 17 anys. Ja s'havia casat amb el Basileu Teoctistos, però no van arribar a tenir fills perquè ella va morir amb 17 anys en un setge. Va ser un desastre que després va fer que el Basileu Teoctistos tingués altres fills amb una altra dona. Una altra dona que seria, no sé si apareixerà aquí. Sí, precisament un altre Kalokiris. La Constantine Kalokiris. No, és la mateixa, no? No? Vale, no, aquesta va ser la de després, és que m'he confós. Aquesta va ser la Irene que després li va donar els fills. Aquí, la meva germana Constantine no li va arribar a donar fills. Bé, després anem-nos ara a la meva germana, la meva tercera germana, la Valèria, que té 47 anys. Ens ha deixat descendència. Em sembla que només ha tingut... No, també ha tingut dos marits. Va estar casada amb el príncep Josep de la casa Seleucades, que va ser el que li va donar les primeres tres filles. Després, al morir el príncep Seleucades, estrategos de Càldia, es va casar amb aquest duc Ishak, que és una espècie d'iraní. No sé per què s'ha casat amb aquest, però han tingut una altra filla, que és la Demetra, que té 2 anys i que està compromès amb el meu net Antimos. O sigui que per aquí tenim la Kyriake, compromès amb en Johannes Curquas, no matrilinealment, la Teoctiste, que té 8 anys i encara no està compromesa, i la Demetra, que té 2 anys. Per tant, aquí tenim 3 infants més, a part dels 2 que té l'estrategitissa Egídia. Per tant, aquí comencem a sumar infants. La meva la deixarem pel final. Ara anem al meu germà Constantios, el meu oncle Constantios, perdó. El meu oncle Constantios ja hem vist que va estar casat amb la Petronia Scleros, que havia estat primer la seva amant. Primer, la seva primera esposa va ser la Cale Toxaras, que va ser la que li va donar els 2 primers fills, els 2 fills, diguéssim, legítims, la meva estimada Crisògone i l'Adrianos, el meu cosí, i després la segona esposa, que va ser la seva amant, li va donar la Helene i en Leon Scleros, que van morir de xerrampió els 2. Què ha quedat del meu oncle? Doncs ha quedat ni més ni menys que l'estrategitissa Crisògone, la meva cosina, personatge importantíssim. Deixo aquí la seva història per si l'hem de llegir, però és un personatge importantíssim. Ha estat la meva amant, la meva confident, la meva amiga més estimada i la mare d'alguns dels meus fills que no han estat reconeguts en cap cas. Però jo crec que dels fills que ha tingut ella ha estat la mare de 2 dels meus fills, o sigui, 2 dels seus fills, jo sóc el seu pare. Una d'elles, la Romilia, que és la meva esposa, però això ja ho veurem. Doncs aquí tenim l'estrategitissa Crisògone, personatge importantíssim, estrategitissa de Capadòcia, que la van nomenar. Ella va perdre els seus pares, o sigui, ella va néixer a l'any 895. Quan ella era molt petita, la seva àvia la van executar. El seu oncle Andrònicos va morir el 895. Va morir la seva àvia, Gabrielia. Va morir la seva mare, Cale, en un part, el 903. Va morir el seu pare poc després, el mateix any. En Constantios va morir poc després. I ella, en aquest 903, ella tot just
tenia 8 anys i va perdre els seus dos pares. Després va seguir creixent, no sabem, hauríem de mirar els vídeos per saber què li va passar, fins que al setembre del 922 se la va nomenar per succeir la Cale Ducas al tema de Capadòcia, tema que encara ella governa amb mà ferma i amb bones qualitats i amb bastanta eficàcia dintre de tot. L'han calumniat, per això té un menys 5 perquè l'han calumniat. Bé, aquí va ser quan va néixer la Cale, la segona filla. La primera filla no se sap, no diu aquí quan va néixer. No se sap quan va néixer la seva primera filla. Sí que se sap, òbviament, perquè se sap que va néixer el 921. Aquí és molt interessant tot això. Sigui com sigui, tornem a la Crisògone. No sabem quan, el 921, no ens ho diu aquí, però va ser quan va néixer la seva primera filla, Romília. Després aquí la Cale. Aquí la Constància va néixer també. Aquí va morir un amic seu, no sé qui devia ser. Aquí va néixer la Pulquèria, la seva filla. Aquí va morir la Melissa Toxaras. Aquí va néixer en Constantios. Aquí va morir la seva tia Juliana. I bé, doncs, a partir d'aquí, aquests últims anys, han passat les coses que han passat. Personatge interessantíssim, com dic, la Crisògone. Personatge que és el passat, el present i el futur encara. I aviat veurem, després parlarem de la seva descendència. Parlem ara de la seva descendència. Romília, la Cale, la Constància, la Pulquèria i en Constantios. Tots aquests, de totes aquestes 4 nenes i un nen, n'hi ha 2 que jo crec que són meus. La Romília jo crec que és meva, filla meva, a part d'altres coses ara mateix, la meva esposa, però jo crec que és filla meva, perquè aquí diu herència disputada. Ella va estar casada amb el duc Sigifredo, li vaig donar jo aquest matrimoni, a veure si aquí puc veure. Veus, aquí no parla de la Romília, quan es van casar aquests dos. No sé exactament quan es van casar. Devia ser abans, el 908. Es van casar abans de que naixés. No sé, 908. No sé quan es van casar, exactament. No diu quan es van casar exactament. Hauria de mirar-ho amb el vídeo. No menciona el naixement de la Romília, aquí, ell. Menciona la Cale, que és la segona, però no menciona la Romília. No sabem exactament quan es van casar. No sé si la Romília va néixer abans. En teoria, ja estaven casats, perquè la Romília la reconeix com a filla del duc Sigifredo. Per tant, en principi devien estar casats. Però, en fi, totes aquestes, com dic, aquesta té la seva paternitat dubtosa. La Cale, en principi, també té l'herència disputada. A partir d'aquí aquesta ja no. La Constància ja no, la Pulquèria tampoc, i en Constantios tampoc. Ja ho veurem. Personatge importantíssim, com dic, la Crisògone. I aquesta és l'única descendència que queda del meu oncle Constantios. El meu oncle Andrónicos no va tenir descendència, va morir abans. I aquí tenim la descendència del meu oncle petit, Constantinos, que aquest també va deixar descendència important. Va tenir 2 esposes, em sembla, o només una? No, només va tenir una esposa, l'Antusa Melisenos. Espera un moment, a veure si puc aconseguir que es vegi. 5 i 5, sí. L'Antusa va ser la mare de tots els seus fills. 5 fills van tenir. L'Antípatra, que va morir amb 8 anys de verola. L'Antimos, que va morir en un setge amb 12 anys. Després l'Anna, que es va casar, com hem dit, amb l'Estrategos Artemius de Dirràquio, i van tenir 2 fills, i l'Anna després es va casar. De fet, aquest és pòstum, ja hem vist el que va passar amb l'Anna, va tenir un fill pòstum,
el seu marit, vull dir, que és aquest Konstantinos, i aquí la tenim, l'Anna, un altre personatge important. I després va tenir 2 fills més, que també estan vius, en Filipos, que és estrategos de les illes de l'Egeu, casat amb la meva filla Melissa, tenen descendència, i l'estrategos Theodosios, que el van fer eunuc, no sé per què, no sé si aquí ho diu. No parla de que el fessin eunuc aquí, no ho diu, aquí parla de les seves coses, però Pacatiana, turma de Pacatiana? No sé. No sé què, aquest turma, no sé qui li va donar. Aquí no diu quan el van fer. Em van empresonar. Vale, aquí va començar a governar el tema d'Anatolicon, el 927, quan va morir en Theodotos Melissenos. El van elegir amb ell. Tot això s'ha de mirar. No ha tingut descendència. Per tant, la descendència de l'estrategos Konstantinos es redueix a l'Anna, amb el seu fill Konstantinos, aquesta encara pot tenir fills, i els fills de l'estrategos Filipos amb la meva filla Melissa. És a dir, la Filipa, que té 8 anys, en Konstantinos, que en té 5, i l'Antusa, que en té 2. Bé, i ara, per rematar, i per no allargar-me més, vaig a parlar de la meva pròpia família, que és molt àmplia. Jo he tingut, concretament, 7 fills. 7 fills amb 2 esposes. De fet, tots els fills els he tingut amb la mateixa esposa, que era la Filipa, que era de la casa Seleucales i que era la germana de l'emperador Teoctistos. Per tant, la meva esposa era germana de l'emperador. L'anterior emperador era el meu cunyat. La Filipa va morir als 39 anys per beure massa, però jo crec que va morir del tifus, i em va deixar tots aquests fills i filles. Molts i molt interessants. Primer la Melissa, la meva estimada Melissa, que té 26 anys ara ja, un personatge bastant interessant, era ambiciosa, justa i humil com jo, després es va anar torçant, era sàvia, molt important, va començar a estudiar de metgessa, va ser irritable i va acabar sent llunàtica, o sigui que es va torçar una mica, però tot i així és un personatge molt interessant. La meva filla Melissa, la vaig casar ja des del principi, aquí se m'acudirà, ja té una bona llista de coses. Va ser amiga meva. A veure, on va ser? Va agafar el tifus, aquí va morir la seva mare, la meva esposa Filipa, l'any 927. Va ser adulta el 929. El 929 va ser quan la vaig casar amb l'estrategos Filipos. I a partir d'aquí, doncs, han tingut els fills. Quins fills han tingut? La Melissa i l'estrategos Filipos, també 2 personatges que els hi caic molt bé, han tingut aquestes 3 filles, que estan aquí. La Filipa, que ja les he vist, de 8 anys, en Konstantinos, de 5 anys, i l'Antusa, de 2 anys. Tindran més fills? Doncs és possible, perquè ella té 26 anys, ella en té 30, per tant, per aquí pot ser que hi hagi més descendència. Aquí també pot ser que hi hagi més descendència, l'Strategitis aegidia també pot tenir més descendència, ara ho veurem. Per tant, per la meva part hi haurà creixement. Aquí ja veurem. Ara anem al meu fill, Teòfanes, que està casat justament amb la meva neboda Aegidia, que és aquella d'allà, la filla de la meva germana Dionísia. Han tingut 2 fills fins ara, Antimos, 2 bessons, Antimos i Irene. Aquesta, per exemple, li trec això. Vale, m'agrada més així. Vaig polint una miqueta totes aquestes cosetes. Tornem-hi. Bé, doncs això. M'han donat 2 nets més. Per tant, ara jo tinc fins ara 5 nets. Comptat, 3 de la meva filla Melissa, l'Antimos i la Irene
del meu fill Teòfanes i la seva esposa Aigídia. Per tant, aquí tenim ja descendència de sogres. Aquest fill meu va morir de tifus el 927 amb 9 anys. I després venen les 4 filles petites, les més precioses, que van néixer ja un cop jo ja era emperador. El meu fill va néixer quan jo encara no era emperador. Va néixer concretament el 916, jo vaig ser emperador 916 i a mi em van fer emperador aquí, el 919. El meu fill ja tenia 3 anys quan em van fer emperador, però la Zenòbia ja va néixer després, el 920. Per tant, la Zenòbia, que és la filla, diguéssim, de la segona fornada, la primera fornada són els meus 3 primers fills, la duquessa Melissa, en Teòfanes i en Romanos, van ser fills nascuts abans de jo ser emperador. A partir d'aquí, les 4 filles petites són porfirogènites, les 4. La Zenòbia, que ara ja té 19 anys, una noia preciosa també. Amb aquests 19 anys ja ha tingut... La vaig casar amb en Megistos Semnos, que és l'hereu al tema de Tessàlia i de Càldia, per tant, ella serà estrategitissa consort, i l'he posat com a hereva del tema de Calàbria. Per tant, pot ser estrategitissa de Calàbria i estrategitissa consort de Càldia o de Tessàlia. Per tant, pot tenir un doble títol, un per ella i un pel seu marit, en Megistos Semnos. Ella, com dic, és porfirogènita, és una bona nena, és pacient, és humil, és ambiciosa, és molt bona administrativa, però és reclosa. Això ha estat alguna crisi que ha tingut. És viatgera i és una cortesana administrativa, perquè ha servit un mínim de 5 anys en una cort administrativa organitzada i això li dona aquest punt d'administració. Està molt bé. És una bona filla, realment. M'agrada aquesta filla. La Zenòbia, la primera porfirogènita. Després hi ha l'Antípatra, que té 2 anys menys, també és porfirogènita, i és bessona de la següent. Són 2 bessones, l'Antípatra i la Teodòsia. L'Antípatra és diligent, és ambiciosa, és corajosa, també té l'administració, també és porfirogènita, no és mal personatge, està compromesa amb el Sergius Scleros i espero que matrilinealment, per suposat, i espero que també tindran descendència. Ella l'he nomenat com a hereva del tema de les illes de l'Egeu, per tant, també serà estrategitissa, com ha de ser. La seva germana bessona, Teodòsia, ella l'he fet hereva del tema d'Epir, per tant, també tindrà el seu tema. L'he casat amb l'estrategos Pancratios. Ell, de fet, ella no serà estrategitissa directament, però ho és estrategitissa, com diu aquí, consort, perquè el seu marit, el marit que jo li he trobat, que és aquest Pancratios, d'una família que no tenia cap tipus de rellevància, la Cavallarios, però un bon general. De fet, és el meu senyor dels cavalls, no és el meu mariscal, no sé per què, perquè té 21, però en fi, hauré de repassar. Doncs ella l'he casat matrilinealment, per suposat, amb l'Estrategos Pancratios i espero que puguin tenir fills aviat, que seran també Caloquiris. I finalment la meva filla petita, la Pulquèria, de 16 anys, també porfirogènita. Aquesta és paranoica, no té bons trets, aquesta no ha sortit gaire fina, és justa però és insensible, és vaga i és paranoica. Tot i que és una tàctica hàbil, tampoc no és gran cosa. És porfirogènita, com hem dit, i aquesta, curiosament, tot i que té 16 anys i és la Benjamina, doncs ja està embarassada i porta 4 mesos d'embaràs. O sigui que no ha perdut temps. La vaig casar amb un personatge sense cap tipus de rellevància, de la casa Pleures, un grec que no sé exactament quina ascendència tenia, jo diria que era poc més que un camperol, però que té una habilitat especial que és intel·ligent, i això és un tret físic que es pot passar a la descendència, per tant és interessant. Ell és impacient, és indulgent, és calmat, és un marit una mica de palla, no serveix en principi per gran cosa, però com que és intel·ligent,
jo espero que aquest tret el pugui passar als seus fills, concretament en el fill que estan a punt de tenir. No m'acaba d'agradar gaire aquest pentinat que té. Però bueno, li deixarem. I bé, i amb això ja queda repassada la meva família. Jo crec que ara, a partir d'aquí, ja he vist una mica, ja he explicat una mica tots els membres de la meva família. Els que són adults ho faig una repassada ràpida utilitzant la llista, que és més ràpid, per edat. Mirem fins aquí. La més vella en aquest cas és la meva germana gran, Valèria, que té 47 anys, estrategitissa de Paflagònia, jo sóc el Basileu. Després ve la meva cosina Crisògone, amb 44 anys i estrategitissa de Capadòcia. L'Anna Kalokiris té 31 anys. En principi l'he posat com a la successió d'Anatolikon i de Dirrakio. Anatolikon i Dirrakio, per tant, en principi hauria d'heretar ràpidament un dels dos títols. Ja explicaré per què. Després tenim en Filipos, que té 30 anys, el meu cosí, estrategos de les illes de l'Egeu. En Teodosios, que té 28 anys, l'eunuc, estrategos d'Anatolikon. Després ja ve la meva filla, 26 anys, Melissa, que és hereva el tema de Sebastella. El tema de Sebastella, que ara mateix està en mans. Aquí està en mans Sebastella. Ja ho mirarem. Després de la meva filla Melissa, hi ha la meva neboda Aigídia, que és l'esposa del meu fill. Ella és estrategitissa consort. No, ella és estrategitissa de Sebastella. Vale, sí, directament. És estrategitissa de Sebastella, perquè era el tema de la seva mare, la meva germana Dionísia. És estrategitissa de Sebastella i la seva successora, com que els fills encara són molt petits, la seva successora és la meva filla Melissa. Ja veurem què passa. Després ve el meu fill Teòfanes, 22 anys, ja té 2 fills i és hereu, a part de l'imperi, dels temes de Tessalònica i de Paflagònia. Per què? La Tessalònica ja està, el de Paflagònia està en mans de la meva germana Valèria, però com que els seus fills encara, les seves filles en aquest cas no són prou grans, la Kiriake no és prou gran, doncs he col·locat de moment el meu fill per si passés alguna desgràcia, perquè a fi de comptes és la més gran de la família. Després ja venen les meves filles, la Zenòbia, que ja he dit que l'he fet hereva de Calàbria, la Teodòsia, hereva d'Èpir, però que de moment ja ho té com a consort, l'Antípatra, hereva del tema de les illes de l'Egeu, la Romília, la meva esposa i filla, hereva de Capadòcia, perquè és el tema de la seva mare, Crisògone. Després la Pulquèria, hereva de Caia. I després ja ve aquesta que és la Kiriake, que ja són les, a partir d'aquí la Kiriake ja són les, la Kiriake, la Kale, ja són les que encara són, com ho diríem, les que són ja menors d'edat. Kale és amazona, aquesta ja hi és aquí, no? No sé per què diu que no està a la meva cort, és convidada. Després ja ve la Constància, amb 11 anys, la meva suposada filla, no ho sabem, la Pulquèria, aquestes són les filles de la estrategitissa Crisògone, la Teoctiste, aquesta és la filla de la meva neboda, la filla de la meva germana Valèria, i després ja venen els meus nets i netes, que són la Filipa, en Constantios, aquest és el fill de la Crisògone, Constantios, després ve en Constantinos, que aquest sí que és el meu net, un altre Constantinos, que aquest és el fill de la meva cosina Anna, ja l'he vist, després ja ve la meva neta Irene, el meu net Antimos, la meva neboda Demetra, filla de la meva germana Valèria, nascuda, jo crec que és l'última ja, i després hi ha la meva neta Antusa i la meva neta Kira, que és la filla, com dic, de la Zenòbia. I bé, i amb tot això ja queda repassada la família sencera. M'he passat molt del capítol, però jo crec que ja valia la pena acabar d'explorar aquesta família meva, que és una família essencialment femenina. Jo no sé què passa,
tinc moltes partides en les quals els fills acaben sent... O sigui, la proporció de femelles és realment alta i no entenc per què. Hi ha pocs fills mascles. Tinc molta... Ja ho hem vist ara mateix. Si fes la proporció, ja n'hi ha de mascles, però hi ha moltes femelles. Moltes femelles. D'edat adulta, o d'edat més o menys adulta, només hi ha el meu fill, pràcticament, i el meu cosí. I els meus 2 cosins, tinc 2 cosins, i el meu fill. La resta tots són noies. En fi, és el que hi ha. Bé, doncs, ara sí que deixaré aquest capítol aquí, no el vull allargar més, ja m'he passat una miqueta. Ara sí que donaré per acabat el repàs de l'Imperi amb la meva família, la meva fantàstica família. I en el següent capítol jo crec que ja posarem en marxa una altra vegada el temps i continuarem amb la història després de tot aquest llarg parèntesis per estudiar la situació de l'Imperi. Valia la pena, perquè és una manera de deixar constància de tot el que he mirat. Són vídeos que són avorrits, segurament no es veuran. Segurament hi haurà molta gent que els haurà passat per alt perquè no es veuen res, només faig explicacions, i si a més són la gent que veu el vídeo no entén el català, doncs encara s'hi quedaran menys. Per tant, són vídeos que els he fet essencialment per mi, per poder recordar totes aquestes coses, per tenir present tot això que he mirat i poder-ho tenir en compte més endavant sense haver d'estar contínuament mirant. En fi, doncs, deixo aquest capítol aquí i continuem en el pròxim.